i controlen i nomenen els jutges. A partir d'ahir tot està podrit, d'acord? Perquè quan governen uns se dediquen a perseguir els altres i viceversa. I en el cas de Garzón, senyor Sastre, ¿cree que la sentencia es adecuada? El senyor Garzón era un senyor del PSOE, se va presentar a les llistes. Per tant, aquest senyor, des del moment que ha fet opció política, escolta, això és com en Rafael Parera, per dir un exemple d'aquí, com pot ser que un jutge a estones faci d'àrbit, després faci d'entrenador i després faci de porter. O ets jutge, o ets misser, o el que pot ser és aquesta politització. Tampoc hi ha hagut una regeneració democràtica, que era això que el president del Tribunal Suprem, el senyor Cibar, diu que equipar el català en el mandingo. Vull dir, però això què és? Això és el concepte que entenen. Sí, una qüestió purament colonial. Vull dir com a anècdota que aquest senyor ve de la sala de lo militar del Tribunal Suprem, que era una altra... Estamos viendo, perdonad que les interrumpa, estamos viendo las portadas, por favor, un segundo, las portadas del día en que salió la noticia de Garzón inhabilitado, 11 años, por sus métodos totalitarios. Y el hecho de que, tengo que ir rápido porque nos quedamos sin tiempo, el hecho de que haya, por ejemplo, la Gaceta, ahora cuando acabemos con estas imágenes, ex juez Garzón, titulaba La Vanguardia, por ejemplo, el hecho de que la Gaceta hace tiempo sacó una noticia, que ahora veremos en pantalla, que decía que el fiscal Orrac está siendo investigado por, para que no lo diga mal, lo voy a decir bien, el fiscal anticorrupción, el Pedro Rack, está involucrado en la comisión de toda una serie de irregularidades al escriturar 2 inmuebles muy por debajo de su valor de tasación. Es decir, fraude a Hacienda y falsedad documental, que es precisamente las mismas, lo estamos viendo en la pantalla, las mismas imputaciones que dicho fiscal achacaba a Jaume Matas. ¿Creéis que el hecho de que el fiscal Orrac tenga esta investigación en sus manos hace que aún más se le reste credibilidad? Bé, o no tiene nada que ver? Bé, jo diria que la gent que imparteix justícia se li reclama un plus d'honestitat i d'exemplaritat. Igual que a los políticos, austeridad. I és natural que així sigui. El curiós és que el Consell General del Poder Judicial o els òrgans disciplinaris dels jutges se mostren molt disposats a investigar segons quines coses i segons quines coses no. I aquí és quan la gent passa a desconfiar molt raonablement, perquè quan veus que unes coses se fan i les altres no se fan, ja no te creus res i això és una qüestió d'arbitrarietat. Vull dir, això és com els casos, per exemple, de l'enriquiment del senyor de l'expresident del Congrés dels Diputats, el senyor Bono, que s'ha publicat de tot, però s'han resistit a investigar-ho i finalment no s'ha investigat res. De forma que jo crec que aquestes coses, doncs clar, és natural que sorgesquin i com acabaria la polèmica és obrint una investigació, un òrgan independent que digués, potser sí està bé fet, però ara, no, això no s'investiga. Vàrem sentir el fiscal en cap, el senyor Barceló, aquí, dient, no, això és una qüestió particular, que això no s'investiga. Doncs molt malament, s'ha d'investigar tothom. Senyor Bonat, breument. No, jo crec que, efectivament, jo crec que hi ha una politització. Ara, el que no tenim clar és una altra fórmula, una alternativa en això, i m'agradaria saber, en el món, en els països civilitzats i democràtics, els Estats Units, Anglaterra, com se fa això, no? Com se fa i com s'arriba a lo més alt del sistema de la judicatura, no? Bueno, i després, lo d'en Garzón, bueno, jo respecte a la decisió del Suprem. Ara, més enllà d'això, aquestes notícies fan molt de mal. Fan molt de mal. Perquè jo ara veig el titular, que no sé qui respecta la justícia, vull dir, aquest senyor ha estat, igual com el senyor Castro, un jutge estrella, i ara li toca un altre paper. Ara, pensem, ets jutge Garzón, i totes les condenes que ha dictat aquest senyor, la gent que ha estat condenada per aquest senyor, què pot pensar? Davant? No, jo no convido ara que se revisin totes les penes, però, ostres, hi ha gent que potser és a presó. Vas a presó. Tu diràs, no és el mateix. Vale, però, González no està... No, això no és una causa general contra el senyor Garzón. És dir, aquí no investiguem l'obrament que ha fet malament el senyor Garzón. Però és que el tio que ha patit, se condena, això ho pensa, eh? Sí, però els defensors del senyor Garzón, allà on mos volen dur és a dir, això és una causa general contra el senyor Garzón. No, Marc, jo t'he dit que això, més enllà de ser una cosa més, no és una cosa més, és una cosa que fa mal en aquest sistema general. Fa mal en aquest sistema. Dius, ostres, un jutge inhabilitat, un jutge com el senyor Garzón, que gaudia d'honor i glòria.
Perquè hi ha hagut processos fins a Argentina iniciat pel senyor Garzón. Marc, i després us vamos con el senyor Sastre. A veure, el senyor Garzón, és que em crida l'atenció una cosa. Clar, la condena aquesta d'11 anys d'inhabilitació se n'ha duit, diguéssim, tota la força mediàtica, no? La segona, que és l'arxiu per prescripció del delicte, que aquest, baix meu punt de vista, encara era molt més greu, bueno, molt més greu, l'altre era un greu atemptat, però per la gent és una cosa més tècnica, per la gent del carrer, més mal d'entendre. L'altre, és a dir, era anar a la línia de flotació de defensa, òbviament, no? Però en aquest cas, que era directament un delicte econòmic... Demanar dos bés, per fer unes coses. La gent que ha passat per teu jurat o que té causes pendents. Efectivament. I això ha acabat amb un arxiu per prescripció. Per 20 dies, me sembla que havia prescrit. En aquesta comunitat autònoma, tots recordarem la crucifixió, i no són sospitós del seu color polític, del senyor Canyelles, quan se va arxivar el cas del túnel de Solla. Quan se va arxivar el cas del túnel de Solla. Que sí, no sé, que la premsa es va tirar de cap, és vergonyós, l'han exalt per prescripció. Bueno, i ara ens trobam la mateixa, el senyor Garzón. El senyor Garzón, com a ciutadà, és exactament igual que vostè o jo hauria de ser davant la llei. I, per tant, pot haver posat sentències molt ben posades en un moment determinat, però si hi ha com és un delicte, l'ha de pagar. I això és el que la gent ha d'entendre i ha d'aprendre a desllindar. Senyor Sastre. Un parell de cosetes. Primer, això que ha passat del senyor Garzón, per jo és una mostra d'aquesta guerra entre jutges del PP i del PSOE. D'acord? Que el Tribunal Suprem, el Tribunal Constitucional, l'Audiència és un camp de batalla. La justícia està polititzada. Està per unanimitat, Jaume, en el Tribunal Suprem. Unanimitat, de tots. Perquè ja li tenen ganes tots. Escolta, Marc, un perquè no és de ser... hi ha hagut jutges que abans d'en Garzón varen donar validesa en aquestes escoltes. Però bé, resulta que ara el condenen per el tema Gürtel, per el tema de les escoltes. Escolta, el 90 del senyor Garzón, per qüestió de tortures independentistes a motiu de Jocs Olímpics, el Tribunal Europeu va dir que no havia fet el que tocava. I ningú, des de Madrid, des dels seus òrgans, va dir res. Per tant, ara sí que se'n recorden pel tema Gürtel per donar validesa a les escoltes dels missers. Ja que estem el tema del senyor Rac, jo voldria dir una cosa, que aquí s'ha ocultat molt. Aquí vol dir... A Balear. Vale. No sé si... Jo, la meva opinió és que la justícia està polititzada, aleshores, els que reben sempre són els que no són ni d'un ni dels altres, són ni del PP ni del PSOE. Aleshores, sigui Unió Mallorquina, sigui Convergència i Unió, sigui en Pujol, Esquerra Banca Catalana, PNB, Coalició Canària, aquests sempre rebem. Resulta que el senyor Rac, fiscal, resulta que dins del famós Can Domenge hi havia tres personatges claus, que era el secretari, l'interventor i el tresorer. El tresorer era son pare del fiscal Orrac, Francisco Orrac. I això, fins i tot el món ho va silenciar. No sé per què, però m'ho imagino. Escolta, aquí ha hagut una criminalització bestial. A Balears tenim més de 1.000 imputats i no sé quantes persones han patit això del passeillo, perquè en el PP i el PSOE els ha interessat donar la imatge que Mallorca és un niu de lladres, de mafiosos. Pedro J. Ramírez ha arribat a dir que el simple hecho de la condició insular ja reafirma això de màfia, i aleshores nosaltres aquí resulta que a dins d'Espanya, a part de contribuir 3.400 milions d'euros cada any, resulta que som els més mafiosos, els més corruptes, els més lladres. Però per què? Perquè m'ho han posat la lupa damunt. Aquí l'agència tributària ha fet el que no ha fet a cap altra banda. El que feia en Murilo Pacheco. Senyors, breument, perquè ja mos sortim de temps. Con lo cual, para finalitzar, senyor Bonet... Jo crec, Jaume, que efectivament, vull dir, a altres bandes s'han fet les mateixes barbaritats. Ara bé, no perquè aquí mos han imposat la lupa i perquè en aquest cas afecti a PP i PSOE, vull dir, si és un cas delictiu, s'ha de perseguir, s'ha de condenar. Quan surt en Bono ho arxiven. Ho arxiven. I diuen Bono, ja veurem com acabarà tot això de Gürtel. Nosaltres sí que hem d'acabar, si els hi deman molta brevetat, per favor. Jo penso que hi ha hagut excessos, tothom ara se'n dona compte, que ni hi havia tant de corruptes, ni tothom cometia tant de delictes, moltes coses que eren de qüestions administratives, irregularitats, que no dic que no s'hagin de corregir,
se dua criminalment en els responsables. I jo crec que s'han comès errors i és bona hora que els mateixos que els han comès, els que han impulsat totes aquestes coses, corrigeixin i posin un poc de mesura, un poc de seny, mirin un poc per la justícia, amb discreció, i ells mateixos solucionin el problema que han posat Senyor González, con usted acabo. Jo, agafant el testimoni d'en Jaume, que ha citat el cas Can Domenge, bueno, el cas Can Domenge i d'altres que n'hi haurà, veurem com acabaran. No te confies, eh? Perquè, no, veurem com acabaran aquí, a Madrid, allà on sigui, no és un tema de fiar-se, és un tema de que qualcú acabarà examinant això des d'un punt de vista estrictament jurídic. Ho dic perquè de molt de prejudicis que s'han fet damunt titulars de premsa, veurem com acabaran. I després, per ventura, qualcú demanarà dimissions. Bueno, pues ahora sí, señores. Senyor Sastre, moltes gràcies per estar aquí aquest vespre. Senyor Bonot, moltes gràcies. Joan Miquel Perpinyà, gràcies. Un plaer. I senyor Marc González. G, no P de Pons, G de González, moltes gràcies per estar aquí. No, i si el senyor Sastre en aquest dinar que diu que ha guanyat o que guanyarà... De moment. De moment. Si és bo, podrían compartir també. Bueno, si no, yo os traeré unos pastelitos el próximo día. A ver cuándo me traéis vosotros bombones, que no me traéis nada. Senyores, senyors, nosaltres molt anam, però tornem divendres amb Tot 4 Magazine. Ja saben que Tot 4 es prepara pel cap de setmana els divendres i es converteix en Tot 4 Magazine. Tornem, el debat torna la setmana que ve, el dimarts i després el dimecres, que saben ja que entrevistam el senyor Carles Bona, també candidat a la secretaria general del PSIC aquí a Balears. Moltes gràcies i fins divendres.